de la pèrdua d'ecosistemes i la biodiversitat. Gràcies, Cori. En plena celebració de la COP26 s'ha acordat reduir les emissions de matar. Dani, tan important és incidir en aquest gas? Sí, cal combatre'l, perquè el gas metà té un pes molt important, fonamental, en els anomenats gasos d'efecte hivernacle. Veiem amb quina proporció, el més conegut, el CO2, el diòxid de carboni, que predomina amb un 66% d'aquests gasos d'efecte hivernacle. Només el 16% és el gas metà, però té molt de pes, perquè escalfa l'atmosfera 84 vegades més, proporcionalment, que no pas el CO2. En els últims 2.000 anys, la concentració d'aquest gas metà era més o menys estable i es dispara a partir de meitat del segle XIX i XX, es triplica i ara hauríem d'intentar doblegar aquesta gràfica. Quines són les fonts d'emissió? Doncs bé, veiem amb un 17% tota la crema de combustibles fòssils. Atenció, ramaderia, eh, també l'agricultura i abocadors, amb un 34%. Cal dir que només el bestiar, sobretot les vaques, 29%. I veiem altres fonts d'emissió sobretot les zones humides dels aigua molls, amb un 30%. Això seria una mica el balanç d'aquesta emissió i l'absorció que fa l'atmosfera i el terra. Però, finalment, hi ha un excedent. I cada any s'acumulen de 10 a 13 milions de tones d'aquest gas a matar. Per tant, arreu del planeta hi ha aquestes emissions, principalment a la Xina, a la Índia, també al nord d'Europa, i al sud d'Amèrica i tenim Brasil amb una forta contribució. Caldria intentar reduir-ho. I com ho faríem? Doncs bé, podríem assumir aquest gas matar i convertir-lo en energia, per exemple, cremant-lo en energia elèctrica a través de les plantes de biogàs. Pensem que si ens proposem eh, en els propers 20 anys reduir un 45% del gas matar, podríem baixar la temperatura del planeta amb 0,3 graus. I això és un objectiu important. Cal posar-hi fil a l'agulla. Esquerra Republicana ha defensat un nou referèndum i la taula de negociació en el primer acte que el partit ha fet de manera presencial amb la militància. Un acte en què Oriol Junqueras i Marta Rovira, de forma virtual des de Ginebra, han explicat les línies estratègiques de la formació i on també hi ha hagut gestos de complicitat amb la CUP. Sergi. Sí, primer acte presencial al 100% d'Esquerra Republicana amb la presència destacada aquí a la llotja de Mar de Barcelona del president de la formació, Oriol Junqueras, i des de Suïssa de manera...